Vaig començar amb 6 anys, porto tota la vida aquí a Mataró. El primer any al CAR vaig veure un canvi en el meu joc, perquè s'entrenava molt més. Com entrenem matí i tarda, vas millorant molt, sense donar-te compte, perquè al final entrenes matí i tarda i són coses que nens de la nostra edat no fan normalment. Home, a mi m'agradaria quedar-me aquí, perquè al final és la meva casa de tota la vida i tal. Però bueno, no tanco cap porta. La valoració pues, és molt bona perquè al final totes sabem el que hem de fer en cada moment. A la defensa la tenim molt treballada i ens en sortim bastant bé per treballar coses noves i per practicar jugades i defenses diferents. Llavors jo crec que fer aquestes coses en aquests partits ens va bastant bé. Llavors jo l'he vist bé el partit d'avui. Doncs ho encarem amb moltes ganes. Tenim moltes ganes perquè l'any passat ens vam quedar amb la final allà que no la vam guanyar. Llavors, jo crec que totes estem molt preparades per encarar el primer partit.